Avui tenim amb nosaltres en Vicent Partal i, encara que sigui un tòpic, hem de dir que sobre en Vicent Partal no cal presentar-lo. Tots el coneixem sobradament i tots en sabem d'ell cada dia quan de bon matí llegim la seva editorial. Això si no l'hem llegida la nit anterior. Ell és el fundador i l'ànima de VilaWeb, un mitjà dels molts del nostre voltant, però un dels poquíssims que és de fiar. No sé què li passa a la major part de la premsa del nostre país, de la premsa que patim. És tendenciosa, saps de cada capçalera a quin amo serveix, mentidera, no dubta en tergiversar les notícies, esclava dels partits, dels governs o dels grups de pressió i comprada per les subvencions o la publicitat. El mateix que passa amb molts periodistes o tertulians. No sabem si ens menteixen perquè cobren per mentir o ens menteixen perquè s'ho creuen. Però ens menteixen. Ens desinformen i ens posen en una situació difícil per poder obtenir el nostre propi judici. Sabem, això sí, que la veritat única i absoluta no existeix, i això ja ho admetem, tots tenim la nostra veritat, però el que no volem admetre és la tergiversació dels fets i de les paraules, perquè això és una forma d'atemptat. Per tant, volem agrair a Vicent Partal no sols el seu esforç per estar entre nosaltres, sinó i sobretot el seu esforç per transmetre'ns la veritat. Evidentment, la seva veritat, però honesta i sense enganyar-nos. Per això la seva publicació ens marca un nord. I ja que parlem de la seva publicació, també us diria que segurament tots els que sou aquí en sou subscriptors, però si algú no és encara, que s'ho repensi, perquè com que el nostre país és un país de peatge, la premsa també ha de ser el nostre peatge. I doncs que s'ho repensi i, home, es faci subscriptor, que no és tan difícil ni tan car. I és una forma també de refermar la nostra solidaritat. Finalment, només recomanar-vos que tingueu el micro tancat i que si les preguntes que voleu fer, les feu a través del xat. I si sense més li demano a en Vicent que agafi la paraula i obri el debat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Sempre és estrany, això de parlar sense veure qui n'hi ha a l'altra banda, però intentaré posar un parell de detalls per obrir un debat que espero que siga ric i llarg. Jo crec que avui precisament que n'hi ha tot aquest tema del judici contra Laura Borràs, potser es posen de relleu molt fàcilment la situació molt contradictòria en la qual estem immersos ara mateix en el procés d'independència. Perquè, per una banda, n'hi ha notícies magnífiques que expliquen que tots aquests 5 anys últims no han estat debades, sinó que ens han servit per a avançar d'una manera molt substancial i per estar més lluny del que pensaríem en temes que són claus. I, per una altra banda, vegem la misèria de la realitat diària, quotidiana dels nostres polítics, que, en fi, ja no sé si pot arribar, ja fa temps que em diuen que tot això toca a fons, no sé si encara podem arribar més a fons, però, vaja, realment, algunes actituds que hem vist aquests últims dies són realment difícils d'explicar. Jo per això m'agradaria centrar-me en la notícia positiva per obrir el debat, perquè no estic segur que s'hagi acabat d'entendre i, per tant, incidiré en això i després en el debat anem en la direcció que vulgueu. Jo estic disposat a seguir les vostres preguntes i respostes en la direcció que vosaltres vulgueu. M'estic referint, òbviament, a la qüestió aquesta del grup objectivament identificable que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en resposta a les prejudicials
a la pregunta sobre les prejudicials que el jutge Llarena va fer, les prejudicials contra el conseller Lluís Puig, va emetre la setmana passada. Això és una bomba nuclear, de la qual jo crec que no som conscients encara avui de les repercussions que té, tot i que, deixeu-me dir això ja d'entrada perquè ningú es crida a engany, la independència no la dura un tribunal europeu ni la dura Europa. La independència o la fem nosaltres o per més sentències i més coses que tinguem a fora no es farà. Però és molt important entendre el trasfons d'això que estem parlant. Per dues raons. Una primera, per el rol constitucional que té el tribunal. Nosaltres estem molt acostumats a sentir la brometa aquesta de la Constitució que nos dimos entre todos. Bueno, la Constitució que nos dimos entre todos avui és el Tractat de Lisboa, no és la Constitució espanyola. La Constitució espanyola és l'Estatut d'autonomia que tenen els espanyols, però no és la Constitució real perquè al final tots els aspectes de la nostra vida, en última instància, venen regits no per la Constitució espanyola, sinó pel Tractat de Lisboa. I quan hi ha una incompatibilitat entre la Constitució espanyola i el Tractat de Lisboa, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea exerceix aquesta funció constitucional d'explicar a qui hi ha una incompatibilitat i, per tant, la Constitució espanyola no val. És el Tractat de Lisboa el que prima. En aquest sentit, la introducció d'aquesta expressió, grup objectivament identificable, és un salt endavant enorme que ens situa en una posició diferent als independentistes catalans. No estic segur si als catalans, entre cometes, però segur als independentistes catalans. Primer, per aquest element constitucional. Queda definit que dins de la Unió Europea existeixen grups objectivament identificables que poden ser objecte de discriminació, i això va en contra de la Constitució. Però, en segon lloc, per la referència que significa i per l'impacte que té sobre la posició d'Espanya respecte a la independència de Catalunya. El Tribunal Constitucional està contestant una pregunta que fa referència a Lluís Puig, per tant, una pregunta que fa referència a un català, però el seu paper constitucional, com deia abans, ha de ser atendre al conjunt dels ciutadans europeus. Per tant, la seva resposta a Lluís Puig ha de ser una resposta compatible per a tots els ciutadans europeus. D'alguna manera, si m'ho deixeu explicar així, es tracta d'evitar el que ha passat amb la llei del sí és sí, que quan tu fas una llei mal feta, n'hi ha unes conseqüències que tu no esperaves que te salten pel darrere. El tribunal en això és molt curós, és el màxim nivell jurídic europeu i per tant té la responsabilitat de ser molt curós i per tant tria molt bé les paraules i tria molt bé el que diu. El tribunal no ha usat l'expressió minoria nacional, que és una expressió que a alguna gent no li agrada però que és la més objectiva possible per a determinar el nostre cas, sinó que ha usat l'expressió un grup objectivament identificable. I per què ho ha fet això? Perquè allò que ell aplica, parlant el cas de Lluís Puig, té que tindre en el cap que es pugui aplicar generalment a tota Europa. I, per tant, a tota Europa n'hi ha minories nacionals, n'hi ha minories religioses, posem per cas la situació dels musulmans a Bulgària, o n'hi ha minories sexuals, posem per cas la situació dels homosexuals a Polònia. I el tribunal ha de fer una regla que abraça a tots els ciutadans europeus que tenen el problema següent, i aquí hi ha la clau de tot. El problema següent quin és? Fins ara, dins de la Unió Europea s'havia acceptat, i ja és gros això, que alguns estats ja no són estats democràtics. Polònia i Hongria, clarament, Romania, amb discussions. I això ja està assumit. Dins de la Unió Europea n'hi ha estats que no són democràtics. El problema català era, fins ara, que nosaltres formem part, la major part dels catalans forma part d'un estat que és considerat democràtic en els estàndards europeus. I, per tant, era molt difícil prendre que nosaltres estem vivint en una situació no democràtica. El canvi que es produeix en aquest moment, quan s'introdueix l'element grup objectivament identificable, és que
constitucionalment Europa reconeix que pot haver una situació en la que una minoria no pot satisfer les seves aspiracions a causa d'un funcionament no democràtic d'un estat democràtic. I això és molt important. És a dir, el que està dient és, d'acord, el que implica és que Europa ha de tutelar i ha de fer efectiva els drets d'aquesta minoria. I això és un canvi radical, és un canvi extraordinari que cal remarcar que ens l'hem guanyat a pes. Se l'ha guanyat bàsicament l'exili amb la seva estratègia, però se l'ha guanyat també tot l'esforç fet, Òmnium, per exemple, en aquest sentit, per explicar que aquí n'hi ha una causa general. És a dir, aquí n'hi ha un grup de persones, a l'estat espanyol n'hi ha un grup de persones, els catalans, que pel fet de ser catalans i voler la independència es troben en una situació irregular, en una situació que no correspon als estàndards de la democràcia europea. Això és molt important. Especialment quan ho vincules amb el Consell d'Europa. A Europa n'hi ha, considerem, dues institucions que caminen en paral·lel, que són el Tribunal de Justícia, que només és per la Unió Europea. Tenim el Tribunal de Justícia de la Unió Europea parlat del Tribunal de Drets Humans. I el Tribunal de Justícia ara ha dit això, ha dit n'hi ha aquesta situació, n'hi ha aquest problema que hem identificat un grup objectivament identificable en el qual no es compleixen els estàndards democràtics, i a l'altra banda, el Consell d'Europa, el passat mes d'octubre, va treure un document molt important també sobre la democràcia europea en la que reafirmava, citant explícitament el cas català, que el dret a lluitar per la independència és un dret legítim. Si quadres aquestes dues sentències, en aquest moment el que l'esforç dels catalans amb el 1 d'octubre, amb el 27 d'octubre, amb la lluita de l'exili, amb la lluita per identificar tot això com una causa general contra l'independentisme, ha donat aquests fruits. I aquests fruits són molt importants perquè aquests fruits, en definitiva, són, en essència, allò que en algun moment se'n va parlar molt, la causa justa. Quan es dona una situació il·legítima contra una part de la població, n'hi ha dues possibilitats. Una, que és el que se sol dir l'autodeterminació interna, que és arregleu-vos vosaltres amb l'Estat, però quan es constata que no n'hi ha manera de solucionar amb l'Estat, que és impossible solucionar amb l'Estat la situació, aleshores quan s'obre pas a l'autodeterminació externa. Insistisc en que crec que no som conscients del que s'ha aconseguit, que és d'un nivell extraordinari, però que això marca molt la pauta del que podem fer a partir d'ara i del que hauríem de fer a partir d'ara. Al costat d'això, i no perdré més temps perquè ja quasi he esgotat el quart d'hora que m'havíeu dit, al costat d'això n'hi ha el desastre de la política actual, és el que n'hi ha. Jo crec que estem arribant a extrems realment increïbles, però això és una altra pel·lícula, i és una pel·lícula que en definitiva només té una cosa que és molt important, que és que acaba depenent dels votants. Al principi heu comentat molt tot el tema dels mitjans, etc. Bueno, és evident que els mitjans influïm, però no tenim la influència que molta gent creu. I al final de tot, el que pesa és el vot de la gent. I per tant, qualsevol situació política, per més defectuosa que aquesta siga, té un avantatge respecte a qualsevol altra, que és que depèn exclusivament del vot de la gent. Els polítics fan el que fan perquè la gent els vota. Si la gent els deixa de votar, doncs ja no faran això, o canviaran, com vam veure que passava en els inicis del procés. Al cap i a la fi, el 2012, doncs els polítics independentistes eren molt pocs i se'n van convertir molt ràpidament. Jo crec que en aquest sentit és evident que és molt desensisador, molt depriment, que cansa veure com estem en aquests moments aguantant situacions tan lamentables, però no hauríem d'oblidar mai que això és el més fàcil de canviar, perquè en definitiva només depèn de la voluntat de la ciutadania expressada a través dels seus vots.
I si voleu, a partir d'aquí, que ja m'he passat una mica, obrim el debat en la línia que vosaltres considereu oportuna. Sí, gràcies, Vicent. Doncs sí, obrim el debat. Dius que bàsicament depèn del vot nostre, efectivament. Penso que la major part de gent no ha canviat el sentit del seu vot. Hi ha desànim, però possiblement no s'hagi passat a l'altre costat. Però tenim un factor que ens pesa, i és que ens agradi o no, ens fan falta els polítics. I en aquests moments, entre els que han sigut inhabilitats, els que s'han exclòs ells mateixos i els que els hi manca la talla, no sabem qui ens queda per liderar el procés. I la pregunta seria, hi ha noms vàlids, encara que siguin a l'ombra, que ens puguin guiar cap on volem anar? Bueno, òbviament això depèn de cadascú, de la ideologia que tinga cadascú, de la manera de pensar que tinga cadascú. Jo, per a mi, sí que n'hi ha noms vàlids, no diré ara noms vàlids, perquè tampoc crec que es tracta de que jo diga qui és el vàlid i qui no deixa de ser-ho. Per a mi n'hi ha noms vàlids, alguns de la generació 2017, per entendre'ns, de la gent que va fer la independència el 2017, pocs, però alguns, i n'hi ha noms vàlids de gent nova que està pujant amb molta empenta i amb molta força, sí. Gràcies. Si continuem les preguntes, Carles. Sí, hola, mira, jo aniré fent les preguntes que em van sortint pel xat. Ja en tenim unes quantes. La primera te la fa l'Òscar i fa referència a altres motius, no dels que has exposat, però que, bueno, com que tenim moltes expectatives amb les teves respostes, jo crec que la gent et preguntarà de tot. L'Òscar pregunta, l'objectiu fundacional de l'Assemblea és l'assoliment i la constitució de l'estat català independent. Troba a faltar alguna cosa amb l'activitat de l'Assemblea de cara a satisfer aquest objectiu? Bueno, me ho hauria de pensar. Així d'entrada no, però me ho hauria de pensar. El que sí que crec és que respecte a l'Assemblea, i ara n'hi ha una situació d'una crisi important amb l'Assemblea, respecte a l'Assemblea jo crec que, almenys la meva posició, n'hi ha dues coses que crec que són importants tindre en compte. Una primera és que és una assemblea de veritat. És a dir, n'hi ha moviments, partits que diuen ser assemblearis però que no són assemblearis. Això sí que és una assemblea i, per tant, una assemblea és tremendament complicada. És molt difícil fer-la funcionar i des del minut 1, que jo conega, que jo recorde, des del minut pràcticament 1 de la Constitució de l'Assemblea, hi ha hagut problemes gravíssims, situacions d'una altíssima tensió, manipulacions d'un sector o d'un altre. Per tant, en aquest sentit, jo crec que el que és fins a un cert punt miraculós i fa que jo crega que l'hem de conservar tant com siga possible, és que l'Assemblea hagi transitat aquests gairebé 11 anys ja, continuen existint i continuen demostrant que és el pal de paller del país, malgrat les constants problemes que té, precisament basats en el seu funcionament assembleari. Aquesta és una. I n'hi ha una segona, que jo sí que la voldria recordar molt específicament. A partir del moment en què es produeix aquest retorn a l'autonomisme, l'Assemblea ha estat, diguem, el refugi més seriós de la gent que no està d'acord amb el retorn a l'autonomisme. I l'Assemblea ha aguantat de tot. Ha aguantat pressions del govern, ha aguantat pressions dels partits polítics i no ha cedit i no ha deixat mai caure res. Vull recordar, per exemple, quan aquest any el president de la Generalitat va fer una crida a no acudir a la manifestació, no va ser exactament així, però s'entenia. I l'Assemblea va aguantar quan l'any anterior el govern va insistir a l'Assemblea perquè la capçalera de la marxa fos autodeterminació i amnistia i no pas independència, i va ser independència. Vull recordar que hi va haver polítics
Recordo Gabriel Rufián perfectament, que en el seu moment van vincular l'anterior presidenta de l'Assemblea a activitats terroristes. És a dir, realment l'Assemblea ha aguantat coses molt difícils d'aguantar. Jo crec que ara n'hi ha una situació de crisi, espera i confia que els diversos sectors seran capaços de parlar entre ells i de decidir què s'ha de fer pel bé del país, però recorde que els últims anys, en diverses ocasions, se l'ha donat per morta i han marxat secretaris nacionals en massa, etc. I al final l'Assemblea continua existint. Vull dir que en aquest sentit, amb independència de la situació actual, sobre la qual jo no em pronuncio perquè no tinc una visió suficientment clara del que està passant, amb independència d'això, sí que crec que hem d'entendre que l'Assemblea juga un paper històric fonamental i que ha resistit fins ara crisis molt més grosses que la que té ara mateix. Molt bé. La següent pregunta la formula en Jaume Jiménez i diu així. A dia d'avui, la realitat política del país és que els partits que haurien de fer els passos decidits per culminar el que es va iniciar l'1 d'octubre no els fan. Un d'ells podia liderar el projecte, però pel que sembla fa passos cap a èpoques passades amb el perill d'arrancorar el president legítim a l'exili i amb l'ajuda de la judicatura espanyola de desfenestrar a persones que han manifestat la seva voluntat política d'aconseguir la independència. Davant d'aquest panorama, ens queden poques opcions per a les properes eleccions autonòmiques. Vot nul, vot en blanc, amb el perill de que tinguem govern del PSC durant molts anys. I l'alternativa, quin és el seu parer? Jo no sóc partidari de la desesperació mai. Primera, no sabem quan seran les pròximes eleccions autonòmiques, no tenim ni idea. Com que el govern està en mans del PSC, seran quan el PSC li convinga i, per tant, igual poden ser després de les municipals, abans de les espanyoles, després de les espanyoles. De moment, el govern, amb el pressupost aprovat, pot tirar un any, per tant, no és previsible que aquest any hi hagi eleccions autonòmiques i, en tot cas, hi hauria l'any que ve. Vull dir amb això que no cal desesperar-se ara mateix. Jo no sé què passarà, no sé si n'hi haurà alguna opció encara lluny, això a més al final depèn de cadascú i de la seva ideologia. Però en qualsevol cas ara no és un moment per a desesperar-se ni per a plantejar-se què fer en les eleccions. Quan arriben les eleccions ja ho veurem. I a mi, quan arriben les eleccions, sincerament, si no n'hi ha cap proposta, jo ara dic el que personalment crec, és a dir, si no n'hi ha cap proposta que m'interessi a mi, doncs m'abstindré. I això és completament lògic i natural, sense pensar les conseqüències. A mi el xantatge aquest de que has de votar a un que no t'agrada perquè si no vindrà un que t'agrada menys, no em sembla una cosa decent, no? Vull dir, si ningú m'agrada, no votaré. Tenim la següent pregunta, és de la Carme Nebot i fa referència a un dels fets més actuals, que és el que ha passat aquest matí amb el judici de la Laura Borràs. Diu així: la Laura Borràs, el juliol del 22, va ser suspesa de l'òrgan rector de la Càmera sense informe dels lletrats com a diputada i presidenta del Parlament quan es va obrir la causa contra ella, quan hi figuraven contra ella delictes relacionats amb la corrupció. Com valores que posteriorment desapareixés l'acusació justament d'aquesta acusació de corrupció quan ja s'havia pogut utilitzar-la per suspendre-la? Una mica com l'acusació de rebel·lió per ficar a la presó preventiva als acusats al judici del procés, que després es va transformar en sedició i que no implicava presó preventiva. És un mecanisme típic i tòpic de lawfare. Jo ahir el meu editorial anava sobre aquest tema. Vaig deixar clar que jo no poso la mà al foc acríticament per Laura Borràs. No sé si va fer el que l'acusen de fer o no. Precisament per això n'hi ha un judici on es poden aportar proves i pot eixir una mica d'aigua clara. És a dir,
no partisc d'una situació de dir segur que no ha fet res, jo no ho sé, si no ha fet res. El que sí que sé és que hagi fet el que hagi fet, això és completament desproporcionat i forma part de la lawfare. És molt senzill d'entendre. Les acusacions que es fan contra ella, tots els polítics fan això, totes les institucions, i en cap cas se li demanen 6 anys a un polític per fer això, no? L'exemple que comentàveu és un exemple també molt clar d'aplicació de la lawfare, és a dir, diuen que és corrupció, això té un efecte mediàtic i polític, perquè l'efecte mediàtic és molt important, efecte mediàtic i polític, i un cop ha tingut l'efecte mediàtic i polític, l'acusació de corrupció desapareix perquè ja no és necessària, no? Això és típic de lawfare, com és típic de lawfare el que estem vivint avui. És a dir, per a mi és d'una gravetat molt gran el que està passant, que crec que has de ser, anava a dir molt insensible, però segurament la paraula és una altra, no? Has de ser molt insensible per a no entendre el que està passant. És a dir, la seqüència és la següent. Se li fan acusacions per 4 delictes. 2 d'ells desapareixen per part del mateix tribunal. Els 2 importants desapareixen per part del mateix tribunal, deixant el judici en una qüestió que és molt més que dubtable que hagi de tindre conseqüències penals. Aleshores, se sap, perquè ho filtra la Fiscalia, que n'hi ha un informe pericial que desmunta, i desmunta pel que es veu, haurem d'esperar a sentir-lo, però desmunta pel que es veu la custòdia de les proves i, per tant, invalida el judici. I quan se sap això, la Fiscalia intenta fer fora del judici el pèrit aquest i no ho aconsegueix. Un pèrit molt conflictiu, un assassí d'extrema dreta, però no ho aconsegueix. I quan no ho aconsegueix, i jo diria que a la desesperada, aleshores pacta amb els altres acusats que acusen a Laura Borràs i que a canvi d'això ells queden en llibertat. Clar, amb això és que precisament es posa molt de relleu el sentit del judici. El sentit del judici no és saber què va passar. El sentit del judici deixa de ser, escolta, aquí n'hi ha 3 persones que van participar en una operació que podria ser il·legal, anem a aclarir què van fer i com ho van fer. I el sentit del judici passa a ser única i exclusivament hem de posar Laura Borràs a la presó com siga. Bé, jo crec que aleshores, clar, és molt evident, no?, de tot el que estem parlant, que partits polítics o que Òmnium o que hagin decidit que és igual que això siga lawfare, perquè és la seva enemiga política, bueno, és penós, és lamentable, no? Les següents preguntes fan referència a l'assemblea, perquè, bueno, la majoria potser dels que estem aquí assistents i els organitzadors som de l'assemblea. Ens interessa molt el teu punt de vista. I la pregunta és la següent, la fa l'Òscar i pregunta, com a observador independent, què n'opina del fet que el full de ruta del 2022 al 2023 de l'assemblea inclogui, i cito textualment, impulsar una llista cívica per les properes eleccions al Parlament, sense personalismes ni interessos de partit? Bueno, jo també he parlat respecte a això. És a dir, a mi em sembla raonable i lògic que l'Assemblea inclova aquest impuls a una llista cívica. En el seu moment va haver l'impuls a primàries també, perquè no és cap novetat en la trajectòria de l'Assemblea. En aquests moments és cert que n'hi ha una situació, abans alguna de les preguntes ja ho comentava, una situació d'indefensió d'una part de l'independentisme que no té a qui votar. Si l'Assemblea és capaç de replegar això a partir d'una llista cívica, a mi no em sembla pas malament. El que em sorprèn és el debat, en el sentit que jo crec que la llista cívica en tot cas ha de ser l'última cosa de què es parla, no? Com deia abans, les eleccions queden molt lluny. I, per tant, no veig per què s'ha de córrer a formar una llista cívica, no? Jo crec que, en tot cas, s'haurien de fer moltes coses abans, definir molt bé
el full de ruta i que la llista cívica fos una conseqüència del full de ruta. Però en principi a mi la idea d'una llista cívica no em sembla, no veig per què, o sigui, no em sembla malament, no veig per què no m'hauria de semblar. Molt bé. La següent pregunta una mica l'has contestat, però igual requereix més explicació. Diu, creu que el vot en blanc pot ser una alternativa a la llista cívica que proposa el full de ruta de l'Assemblea pels votants independentistes defraudats per la realitat autonomista dels partits del 52%? Bueno, diguem, per fer una gradació, diguem que n'hi hauria l'abstenció, el vot en blanc, el quart espai, per dir-ho d'aquesta manera, o votar algun dels partits existents. És a dir, m'imagino que en les pròximes eleccions la gradació que es trobarem serà aquesta. Gent que decideix que l'abstenció és l'única manera de que se n'adonen del que està passant. Gent que opta pel vot en blanc. Per mi, tècnicament, n'hi ha molt poca diferència, perquè en realitat no és molt diferent abstenir-te de votar en blanc. Votar en blanc n'hi ha un recompte, però aquest recompte sempre serà incomplet i tampoc. Després hi ha la possibilitat de generar un quart espai, siga l'assemblea o siga qui siga, no? I després la possibilitat de votar amb pinces, diguem, a un dels tres partits, no? De nou, torno a dir el mateix que abans. Jo crec que falta molt de temps per les eleccions i, per tant, encara poden passar moltíssimes coses dins dels partits, dins l'ANC, fora de l'ANC. El que és evident és que haurem de trobar un mecanisme per expressar la disconformitat, no? I en aquest sentit, jo crec que tant el vot en blanc com l'abstenció són vàlids. A mi personalment no me fa cap por que el PSOE governi. Tampoc crec que això sigui un drama. Molt bé. L'Albert Fragó pregunta, no creieu que impulsar la llista cívica, si es converteix en una plataforma electoral, és contribuir a complicar el panorama dels partits a opcions independentistes? L'objectiu no hauria de ser integrar els partits i entitats existents en una sola plataforma? Sí, això és el que va fer Junts pel Sí en el seu moment. Si algú sap com fer-ho, estic d'acord. Molt bé. La següent pregunta la fa en Carles i diu, quin és el paper de VilaWeb respecte a l'Assemblea? No creus que segons com es fa algun ressò d'informacions perjudica a unes parts i se n'afavoreixen a unes altres, en lloc de ser neutral? No, a veure, és que aquí n'hi ha una confusió. VilaWeb no té cap paper respecte a l'Assemblea. Nosaltres no tenim res a dir respecte a l'Assemblea. I també deixa'm explicar-ho, nosaltres no som neutrals. El periodisme neutral no existeix. Nosaltres som honrats, que és una cosa molt diferent de neutral, si voleu en parlem, però el periodisme neutral és una cosa que no existeix, és una mentida. Nosaltres el que fem és informar i, per tant, informem sempre complint les regles periodístiques que per nosaltres són bàsiques, que són el contrast i la confirmació i la validació. Però nosaltres no ens inventem les coses que passen. Si n'hi ha una declaració d'algú, n'hi ha una declaració d'algú, si n'hi ha... Nosaltres no... O sigui, el nostre paper no és... Com ho diria això? No és narrar una realitat dibuixada per nosaltres. El nostre paper és intentar donar-li als lectors el màxim d'informació possible sobre la realitat que existeix. I en aquest sentit nosaltres el que no podem fer ni farem mai serà amagar informació o manipular informació. Això està fora de la nostra manera de funcionar. Val a dir que una mica amb els diaris passa com amb el Barça. El Barça tothom es creu que seria ell millor entrenador que l'entrenador i als diaris tothom voldria que el diari fos exactament com ell creu que ha de ser. No? Però, clar, això és impossible, no? Nosaltres no tenim cap apriorisme ni respecte a l'Assemblea, ni respecte a Junts, ni respecte a la CUP, ni respecte a Vox, ni respecte al Partit Laborista Britànic. No és
La nostra feina no és tindre un apriorisme ni treballar. La nostra feina és reaccionar a coses que són informació. I a les que no són informació, no. Però les que són informació, sí. I crec que això ho complim a rajatabla, vaja. Molt bé. La Neus et pregunta, què en penses dels que proposen llistes cíviques primàries per als municipals? A Barcelona, força nombrosa. O sigui, bueno, a veure, precisament abans quan deia jo crec que això de la llista cívica hauria de ser al final de tot, és perquè crec que s'haurien de parlar moltes coses abans, una de les quals, òbviament, és com es conforma aquesta llista cívica, i aquesta llista cívica seria molt estrany que no es conformés a través d'un procés de primàries obert a la ciutadania, no? En el cas de les primàries municipals, que aquí sí que estem ja a sobre, perquè ja són unes eleccions ara 4 mesos, si no estic mal comptat. Bueno, clar, aquí el que no s'hagi fet ja no es farà, perquè ja no s'arriba a temps, no? I jo no sóc massa conscient de la situació de primàries. Em van parlar a VilaWeb fa uns dies en un article de que en algunes poblacions primàries continuarà presentant-se, però no estic molt al cas personalment de la situació de Barcelona, però si es presenten em sembla molt bé. En Francesc Aguilar, quina opinió té del vet d'Òmnium Ripoll a un acte a la regidora municipal d'Aliança Catalana, Sílvia Orriols? A veure, aquest és un tema que jo no he seguit molt de prop. He vist una mica que n'hi havia polèmica amb això, però no acaba d'entendre massa bé. Si no ho he entès malament, i demano perdó si ho he entès malament, Òmnium va convidar aquesta persona a participar en l'acte. Diguem, convidar personalment, amb una invitació personal, no? Si això és així, no acabo d'entendre per què després no la deixen participar. Em sembla una cosa com kafkiana, no? Per entendre'ns. Si van cometre un error, bueno, doncs que assumisquen l'error, ja està, no? Respecte al tema d'Aliança, el Front, tot aquest moviment que n'hi ha aquí al darrere, jo tampoc vull, diguem, ser... no vull no dir res al respecte, no? Jo, aquests grups, aquesta gent, amb l'excepció d'algun cas molt concret local, teníem el problema de que, com que no tenen representació pública, política, institucional, no sabem el que farien en el cas de que tingueren que prendre decisions, no? I, per tant, qualificar-los prèviament d'alguna cosa només ho podem fer en base a la lectura dels seus manifestos, a la lectura del que els seus representants diuen. En aquest cas concret, i insistir, sense que encara hagin fet res i, per tant, de forma provisional, diguem-ho. Jo m'he llegit molt a fons els seus papers i he llegit tot el que he pogut sobre ells i la meva impressió personal és que es tracta d'un grup xenòfob amb el qual personalment jo no vull tindre res a veure en cap cas, no? Però entenc que pugui haver gent que això no estigui d'acord amb mi. Molt bé. L'Òscar pregunta, l'equip jurídic de l'exili planteja des de l'inici com a objectiu final de la lluita jurídica a Europa la declaració per part del TJUE del dret d'autodeterminació de tots els pobles de la Unió. Creu que això és possible? Jo no diria que planteja això exactament, però planteja una situació en la qual el TJUE finalment tinga que ser la garantia de l'exercici de l'autodeterminació. Ja entenc que pot semblar el mateix, però no és el mateix. Si ho acceptem així, és a dir, que n'hi ha un procés d'autodeterminació a Catalunya, no al TJUE, a Catalunya, i que el TJUE es converteix en el garant de l'aplicació d'aquest procés d'autodeterminació, crec que és cert, crec que és veritat i crec que precisament el pas endavant donat l'altre dia, la setmana passada, amb aquesta sentència del TJUE significa que anem en la via correcta. Molt bé. Aquest judici a la Laura Borràs
pot acabar a Europa? Pregunta Antoni Escudé. No, acabarà a Europa, segur. És a dir, la violació del dret a la defensa és evident, acabarà a Europa. El problema d'Europa és que és molt lenta i, per tant, pot acabar a Europa quan ella ja hagi passat 6 anys de presó i quan hagi estat absolutament aniquilada per el procés polític. Però acabarà a Europa, és clar que acabarà. I, perdó, i acabarà a Europa donant-li la raó. Perquè, com deia abans, jo no ho sé i, per tant, no entre a si va cometre un delicte o no va cometre un delicte. El que sé, perquè és evident i manifest, és que els seus drets de defensa han estat violats. I han estat violats pel fet de pertànyer a un grup objectivament identificat. Antoni Escudé també torna a preguntar: Espanya té alguna possibilitat de demostrar que l'independentisme no és un grup objectivament identificable? No. És a dir, s'hauria de comportar de la manera completament diferent a el que està fent, com que això no passarà, no? Molt bé. L'Òscar pregunta: el vot en blanc, a diferència de l'abstenció, influeix amb el nombre de vots necessaris per tenir representació al Parlament, 3%. Creu que aquesta pot ser una raó per aconsellar el vot en blanc en comptes de l'abstenció? No ho sé, és un debat molt tècnic. Jo recordo que en algun moment Riba Persona va proposar el vot en blanc, però no sé, les conseqüències concretes no les sé. Per respondre bé a aquesta pregunta l'hauria d'estudiar. No soc capaç ara mateix de dir una resposta. Molt bé, doncs queden ja només 2 preguntes. La penúltima seria la següent, de la Glòria Bacela. L'Assemblea caldria que incrementés la denúncia del que està passant a la premsa i als mitjans pel bé de la llengua i de l'independentisme? Aquesta és una pregunta molt delicada per a mi, com poden imaginar. Jo la meva posició al respecte és molt clara. N'hi ha mitjans i n'hi ha companys que estan tenint actuacions clarament contràries a la deontologia professional i el que hauria de ser l'exercici del periodisme. Però acusar a la premsa i atacar a la premsa és sempre un exercici molt perillós. Jo crec que, en tot cas, si el moviment independentista vol, ha de fer, és generar alternatives. Al final, la força del moviment independentista, per dir-ho d'alguna forma que se mantenga, el moviment independentista podria crear perfectament una televisió sense cap problema pròpia. Si no ho fa és perquè no vol. I, per tant, atacar una televisió quan a mi em semblaria més productiu crear-ne una, i això ho dic per televisions, per diaris, per ràdios, per el que vostès vulguin. És a dir, jo em faig creus quan entro a una reunió amb independentistes que van encara amb l'avantguàrdia sota el braç. Vaja, em faig creus, no? Què fan? Bueno, potser, ara t'interpel·lo jo, potser és bo saber què pensa l'adversari i l'enemic, no? Per això llegeixen l'avantguàrdia. I tu creus que Sí, 8TV... per això financen l'avantguàrdia. I 8TV pot ser una alternativa, com la que deies? A mi personalment no m'agrada gens, però vaja, és la meva opinió personal. És una televisió que porta anys fent toms, que igual ha sigut d'extrema dreta que independentista, que es dedica a buscar com traure's diners del govern i que fa una programació de molt baix nivell. Ara, és veritat que algun programa està omplint algun forat, però no, a mi personalment, el seu estil aquest tan cridaner i tan escandalós i tan, a mi no... Personalment no és la que m'agrada. Molt bé. Doncs anem ja a l'última pregunta, la fa en Jaume, i diu el següent. Ens diuen que les eleccions municipals, pel fet de que es presenten persones en les que poden tenir diferents lligams, són diferents de les autonòmiques i que tenim que votar els partits independentistes per no destorbar els resultats. Les persones que es presenten a les municipals
majoritàriament ho fan en llistes tancades dels mateixos partits de les eleccions autonòmiques. L'acció política d'aquestes, a nivell municipal, per avançar cap a la sobirania, també ha estat nul·la. Per tal de no blanquejar aquest fet, quina seria la seva proposta de cara a les eleccions municipals d'aquest proper maig? La meva proposta de vot. S'entén que sí, o de vot o davant No, d'aquests jo una partits. mica ja ho he dit abans. O sigui, a veure, és que depèn molt. Jo no... Sí, jo en alguna elecció municipal, per exemple, en el meu poble, he votat una persona d'un partit que no em significa res, perquè la conec i perquè sabia que era una persona vàlida i que ho anava a fer bé, no? Vull dir, les eleccions municipals, en aquest sentit, tenen aquest factor que és molt difícil de negar, no? No passa sempre, però a vegades passa, no? L'altre factor que apuntàveu també és absolutament cert, és a dir, les eleccions municipals són el lloc d'on els partits polítics trauen més diners i el lloc on col·loquen més gent i on tenen més infraestructura i, per tant, són molt determinants en aquesta creació d'un sotogoverno que porta el país pel pedregar, no? Davant d'això, bueno, pots optar per l'abstenció, pots optar per no votar, no sé, pots optar per mil coses, no? Però és veritat també, i lamento no respondre a la pregunta, però és que no tinc una resposta. És veritat també el que comentava, no? Hi ha un exemple molt clar, que seria el cas de Barcelona. En el cas de Barcelona, jo crec que ara mateix n'hi ha una disjuntiva que és que pesa més acabar amb el desgovern actual o, i si això, per exemple, un candidat com Trias ho representa, que és evident que ho representa, però això pot fer que torni Convergència, per dir-ho així, i que Junts deixi de ser un intent de SNP per acabar sent un partit molt de dretes, per dir-ho d'alguna fórmula, no? Clar, tot això s'ha de tenir en compte i això no té una resposta. Això cadascú ha de treballar-se la seva resposta. Jo ara estic empadronat a Barcelona i, per tant, estic seguint amb molt d'interès tot el que està passant i en el moment de les eleccions decidiré a qui vote o decidiré si vote, no? Però jo crec que en això demanar-me a mi, entenc que o sigui, podeu demanar-me el que vulgueu, però demanar-me a mi una fórmula o una idea, doncs jo no sé què dir. És a dir, depèn del municipi, depèn dels factors, depèn del que passi 2 dies abans, depèn de moltes coses, no? Les eleccions tenen sempre múltiples cares i les eleccions municipals encara més. Molt bé, doncs amb aquesta pregunta hem acabat aquesta part de la conferència. Doncs molt bé, moltes gràcies, Vicent, per les teves paraules, per ser aquí amb nosaltres i també per tirar endavant aquest fenomen que és VilaWeb. I els companys que heu assistit a la presentació, doncs també gràcies d'haver-hi sigut i ens veurem el mes que ve amb el següent debat. Adéu-siau i moltes gràcies. Adéu, gràcies a tots. Adéu-siau.